Amigues, amics, bon dia. Estem en directe a la taula plana perquè d'aquí 2 minuts, un minut, hi haurà el lliurament de premis del concurs Joc en 10 de tutorials en català, d'acord? A la taula plana participava amb 3 vídeos. Vaig enviar el vídeo de tutorial barra partida de l'Strike, que va ser el primer. Després vaig enviar el del laberint màgic. I tercer, un tutorial del joc de cartes, de castells de cartes del Rhino Hero. Van seleccionar el joc del laberint màgic dins de la llista per votar el tercer premi. El tercer premi el guanyava el que tenia més likes. I crec que vaig tenir més likes, però això s'ha de confirmar, d'acord? Anem a veure quins són els guanyadors. Estic aquí amb la tablet, veient en directe el lliurament de premis. Farem una reacció. Quant fica aquí? 4 minuts? O 40 segons? Bé, ara podem anar parlant. Podem anar parlant de la vida, dels jocs. Perquè vaig començar el canal perquè hi havia el concurs de tutorials? No. Vaig començar el canal perquè em va picar? Sí. Els jocs de taula cada cop m'agraden més. Els videojocs també, però clar, cada cosa té el seu moment. I amb nens a casa, doncs a vegades no convé estar tot el sant dia davant de la tele jugant a videojocs i històries. Per tant, els jocs de taula són una bona manera, crec jo, d'integrar els nens en una cultura lúdica, que aprenguin a divertir-se, que aprenguin a jugar, aprenguin unes normes i que s'ho passin bé. I si es podem desenganxar una miqueta de les pantalles, doncs millor que millor. Això és una mica contraproduent perquè jo poso els vídeos als tutorials al YouTube, no? Però bueno, a veure, jo crec el tercer premi, crec que sí que el guanyarem, perquè, bueno, la família va votar, evidentment, la família, amics i gent que potser li va agradar el vídeo. I què més podem explicar? Estic esperant 3 minutets. Avui no és el dia internacional. El dia internacional del joc crec que és el dia 28. Aquí posava lliurament de premis. Farem el lliurament de premis de la segona edició del concurs de tutorials organitzat pel Consorci de la Normalització Lingüística en marc del programa Tot Joc. En principi era per celebrar el Dia Internacional del Joc. Qualsevol dia és bo per jugar. Això s'ha de recordar. A veure, què més? Vaig dir que faria tutorials, vaig dir que faria partides, hem fet partides, hem fet tutorials, hem de fer alguna crítica potser, hem de dir jocs de l'estanteria, vaig obrir una capsa maleïda, les capses maleïdes algú no ho va entendre, però bueno, era una broma, era un joc emulant les capses maleïdes de l'editorial Maldito Games, que compraves una capsa i dins hi havia 5 jocs sorpresa d'una llista de jocs que et podien tocar i compraves una mica cegues i hi havia 50.000 tutorials de gent obrint capses de Maldito, capses maleïdes.
D'acord? Jo cap maleïda no me n'he comprat perquè primer vull seleccionar quins jocs són els que em compro. No vull que em toquin trunyos que després no jugaré mai. Poden ser bons jocs, però si no és el moment tampoc no jugaré. I bueno, res en contra de les capses aquestes, perquè a veure, són 5 jocs, però pagues més la broma i la sorpresa de veure què em tocarà i què d'allò. És com l'ou Kinder. Els ous, els crios amb els ous Kinder, doncs igual. A veure què em toca, a veure què em toca, quan l'obren, un altre. Perquè tampoc no interessa massa allò de dins, però bueno, és la sorpresa. 33 segons, 31, 30, 29, 28. Quantes persones hi ha en directe? 11 espectadors. Hi ha 11 espectadors. Saludarem. Mira, farem el xat, ficarem bon dia. Bon dia a tothom. Com sabeu, consistien en registrar videotutorials d'un màxim de 10 minuts, explicant jocs de taula. Jocs de taula en català, esclar. Hem rebut 23 vídeos molt diversos d'arreu de tot el territori. Fallera Calavera. Mira, aquest és meu. ...23 vídeos. Jo pensava que n'havien enviat més. Ha arribat el moment. Passem al lliurament de premis. Comencem pel tercer premi. Per fer el lliurament tenim a la Marta López, presidenta de l'Associació Catalana de Jocs de Taula i també membre del jurat. Hola a tots. Abans d'enviar el tercer premi, en nom del jurat, volem fer un parell de mencions especials a 2 videotutorials que destaquen per la seva creativitat i originalitat. El primer d'ells és el laberint màgic, de Josep Maria Plana Heredia. Gràcies. I el segon videotutorial és la Fallera Calavera, d'Elisabet Castaño Nolasc. Enhorabona. I el guanyador del tercer premi, decidit pel públic, amb els vostres m'agrades al canal de YouTube de Tot Joc d'enguany, és el laberint màgic, de Josep Maria Plana Heredia. Enhorabona pel premi. Josep Maria Plana, sóc jo, Pep Plana. Enhorabona. Moltes gràcies a tots. El segon i primer premi, com sabeu, han estat atorgats per un jurat. La Carla Rubio, guanyadora al primer premi de l'edició del 2021 i membre de Casella d'Eixida, farà l'entrega del segon premi. Endavant, Carla. Hola a tothom, soc Carla Rubio de Casella d'Eixida i com guanyadors de l'edició anterior del concurs Joc en 10 hem tingut l'honor de formar part del jurat i la deliberació d'esta segona edició del concurs. I el segon premi... Algú passa redoble, vinga! Va per l'Àlex Moré, pel seu tutorial de Bip Rip. Bip Rip. L'hospital de Tini Castaño. Àlex, jugador inicial, enhorabona. Enhorabona, Àlex, jugador inicial pel premi, a disfrutar-lo i animar als altres creadors de contingut, ahir els 23 vídeos que s'han vist i s'ho han passat pipa veient-los, a continuar creant contingut en català. Enhorabona! I ara ha arribat el moment, el primer premi del concurs Joc en 10, però no l'anunciaré jo. Millor que ho faci l'Oriol Comas, autor, expert en jocs de taula i director del DAU del 2012 al 2021. Endavant, Oriol. El jurat del concurs Joc en 10, organitzat pel Consorci per la Normació Lingüística i format per l'Eugeni Castaño, l'Eloi Castells, la Marta López, la Carla Rubio i jo mateix, Oriol Comas, amb en Joan Pol com a secretari, ha decidit atorgar el primer premi del concurs a Víctor Ferradellas pel videotutorial del joc Molt soroll per un rei. Enhorabona, Víctor Ferradellas. Primer premi. El premi és més que merescut, perquè en Víctor
no només explica el joc amb elegància, de manera acurada, de manera clara, sinó que, a més, els 10 minuts els aprofita per explicar les vicissituds i les penes del rei Pere el Gran. Víctor, només una cosa, si us plau, no el tornis a fer servir taulell quan refereixis a un tauler de joc. Enhorabona als guanyadors. Ha estat realment una segona edició fantàstica. Bueno, molt bé, enhorabona al primer premi, al segon premi i al tercer, també, gràcies, I a totes vosaltres per connectar-vos. Feliç Dia Internacional del Joc. Celebreu jugant en català. Bueno, doncs ja està. Aquí el concurs de Joc en 10. Mira, tercer premi, m'han felicitat per la creativitat. Està clar que hauríem de tirar de creativitat perquè altres coses no tenim. Però estic molt content i quan arribi del col·le la Berta també, que és protagonista del vídeo, ja li direm. I ja està. Moltes gràcies a tots per haver donat els likes. M'heu donat el tercer premi. Diuen que era un lot de jocs en català, més jocs per fer tutorials. Moltes gràcies. I 50 euros a l'Abacus. Espero que siguin també per jocs. Aquí la Berta voldrà llibres de lettering, la Mary voldrà llibres de lectura, però aquí el jefe del vale, qui és? Qui tindrà el vale? Bueno, ja veurem amb què s'ho gastem, d'acord? Moltes gràcies a tots i fins una altra. I recordeu que la Terra és rodona i la taula plana.